És massa tard. Estàs guapíssima, per què no hi tornem, va? Para de fer l'idiota. No, ho dic de debò, que no en tens ganes tu, Sí o no? Va. Va, no puc arribar tan tard a la feina. Tens un bon motiu? Sí, i què els hi dic? No, Que hem fet un polvo matiner, Inventa't una excusa. No, com a l'escola, no. Que no ha estat bé? Ha estat molt i molt bé. Però si no espaviles, tu també faràs tard. A mi em sobra el temps. Entro d'aquí una hora i mitja. Cati. Què? Cati. Què? Que t'estàs posant la jaqueta al revés, per favor. Que burra. Que fort, no? Com ha canviat tot des que vam fer el trio, No sé si la paraula trio m'agrada gaire. Però el trio en si que et va agradar, no? Sí, va estar molt i molt bé. A veure, abans de sortir necessito veure si m'he posat alguna altra cosa del revés. Escolta, comprovem-ho. No sé si la Xesca estarà tan contenta com nosaltres. Suposo que sí. A veure què diu avui. Has passat pel búrguer? No, com pel burger? Si avui tenim un sopar. Un sopar? Quin sopar? No t'ho vaig comentar. Perdona, no t'ho vaig comentar, tens raó. Avui tenim un sopar. Avui tenim un sopar i m'ho dius ara? Ho sento. I quan vareu quedar? Ens hem anat enviant missatges aquests dies. Ja. En fi... Sento. Molt bé, i on és el sopar? Va, li vaig dir que vingués aquí. Però no t'amoïnis perquè cuinaré jo. T'ho dic de debò. Cuino jo. Aquí a casa? Sí, així estarem més relaxats, més... Sí, més còmodes, no? Ja, però trobo que m'hauries d'haver consultat. Amor, tens tota la raó del món. Ho sento. No, és que no sé si em va gaire bé perquè avui sortiré molt tard de la feina. Escolta, si cal t'esperem fent una copa. Sí? D'acord. Fins després. Sí? Escolta una cosa. Segur que no em pots quedar? No. 5 minutets? De res. Para! Una estoneta. Ets molt pesat. Sí, sóc una mica pesat. Quim. Escolta'm. Què? Com va anar? El trio, com va anar? Vas una mica sa, com ho sembla a mi? No, és que m'interessa més que les misèries del billar burger. Mira que ets molt bo, Estaves? Però què, va anar bé o no? Collons. I tu? Tu vas donar la talla o no vas donar la talla? Doncs clar que sí. Però, detalls? La nit va ser molt llarga. I tots tres vam sortir molt contents. Ai, fantasma. Noto certa enveja aquí, no? No? Una miqueta? Una miqueta sí que hi és, Una miqueta sí, clar que sí, desgraciat, perquè jo faig les meves coses, però és que això és una altra lliga. No et diré que no, No et diré que no. Però... al final ho vau fer o no? Sí? Jo em pensava que a l'últim moment diries que no. Ja saps que em costa dir que no. Sí, ara fes de l'estreta. I com va anar? Bé, suposo que bé. No, em vull detalls. Et vas posar molt... La vegada que més calenta t'has posat a la vida? No ho sé, no ho crec. A mi, el tio aquell que et vaig dir, el del gimnàs, ell em va posar 1000. Superar-ho, diria que no ho he superat. A veure, no va estar malament perquè tots tres... Bé. Ui, no et veig gaire convençuda. I la Cati no es va sentir incòmoda que hi hagués una altra dona? Estava encantada. Feia una cara de vici, tio, que no l'havia vist en la meva vida, tio. No, mira, si m'agrada bé, que avui tornem, només pensar-hi és que ja trem. No cal que entris en detalls. Doncs no preguntis, Jordi, tio, no preguntis. Sí, que vull repetir, no? Que això hi ha una tradició, no? Els dijous paella, un cop la setmana un trio, molt bé, no? Sí. Segurament avui tornarem a repetir perquè hem quedat per sopar, però que vaja, que això del sopar és una excusa.
Ja. Però, a veure, a tu et ve de gust o no et ve de gust? Que encara no m'ha quedat clar. Em pensava que seria una vegada i ja està. Que més endavant volem tornar a repetir, d'acord, però no sé, no cal que sigui tan seguit. Ho deixem respirar tot una mica, no? Ja. Jo ara fa temps que no em prodigo i, no sé, ho trobo a faltar. Saps què passa? Que em va quedar una sensació estranya i suposo que encara l'arrossego. Són els prejudicis. És normal la primera vegada. A tu també et va passar? Sí. Quan ho vaig fer amb aquella amiga meva i el tio aquell, va estar molt bé, però després vaig començar a menjar-me la bola. Ja saps què vull dir? Els complexos, les manies... Però pel que dius ho va superar. Ho vaig superar repetint. La segona vegada va ser molt millor. També em va passar una cosa i... És que no vaig poder evitar les comparacions i vaig tenir la sensació que la nostra amiga em passava la mà per la cara tota l'estona. El sexe no és una competició. Ja ho sé. El sexe, sigui amb 2, 3, 4 persones o fent-ho tu sola, és per disfrutar-lo. Si és que... Ai, és de conya, no sé. Per què no et deixes anar i jugues? Tens raó. Quim, Hòstia, Jordi... Qui és? Però i a tu què t'importa, tio? va, sisplau, qui és? És curiositat. Mira, jo t'ho diria, però crec que forma part de la intimitat d'ella i m'estic... Ja, però jo no li penso dir a ningú, sóc jo. Sisplau. És algú de la feina. Però, Quim, que la Marta és cosina teva, home. Hòstia, que ets imbècil, eh? Ets imbècil. És conya. Mira... És el comercial que ens porta les begudes. I com és? Com és? És gran? És petita? És guapa? A veure què et sembla. Tu mateix. Oh, és boníssima. Però aquesta nena va venir a la festa del Miquel. Sí. Bueno, va, ja està. Molt bé, no? Ets un crac, tu. Has passat de no trempar a fer trios. És que... Estic per saltar a la barra i posar-me als teus peus. Doncs va, per favor. Vols alguna més o no? Sí, però tu no m'ho pots donar. Cati. Estic bé? Què vol dir, si estàs bé? Si estic bé, si estic... Guapo, ja m'entens, va. No ho sé, tu sabràs. És que estic una mica nerviós, eh? Són nervis dels bons, de totes maneres. Ja ho noto, ja. Però es pot saber què et passa? No sé, no sé si anirà bé. L'altre dia va funcionar, però avui... No sé si li agradarà aquest vi a la Xesca. És una mica especial. El vi, eh? La Xesca també ho és, però ara em referia al vi. Quim, per què no m'escoltes mai? Ai, què, Cati, què? Aquí està. Hola. Hola. Què tal? Arribo tard o aviat? Just a temps. Estàs guapíssima, oi? Vosaltres també esteu molt guapos. Passa. Hola. Tenia moltes ganes de tornar-vos a veure. Voleu picar alguna cosa? No sé si t'agradarà aquest vi, és una mica especial, eh? És un gust així, bueno, és molt I afruitat. si anem primer a l'habitació i després ja bevem i sopem i... No sé, ens ve de gust als tres, no? Hòstia. No, i així ens ho traiem de sobre, tu, no? Vull dir que no... No. Dic de debò, a mi em sembla una idea collonuda. Per mi sí.
suposo que tens preparada la comanda de la setmana. Sí. La Marta m'ha dit que farem la mateixa comanda de la setmana passada, però sense la cola de cirera, i de vainilla. A aquesta gent no li agrada, això. Això és perquè no m'estàs promocionant el producte. Mira, farem una cosa. Tenim uns vinils que són mig vintage, mig moderns, que et poden quedar molt bé i així el dones a conèixer. Què et sembla? M'estàs escoltant? Perdona, és que et miro i no puc deixar de pensar en l'altre nit, saps? Va, ara no tot. És veritat. Només deixa'm dir-te una cosa, que em va encantar. És que no m'ho pensava que fos tot tan natural, no? Sí, jo estic igual. Això que ens passa és... La Cati també està contenta, no? No sé què dir-te, no sé. No? No ho tinc gaire clar. Jo la vaig veure una mica com... No ho sé. Tu no vas tenir la sensació l'altre dia com si estigués absent, saps? Ei, potser és una paranoia meva, No sé, Quim, jo vaig tenir la sensació que estàvem tots tres en la mateixa sintonia. Ja, és que em sabria molt de greu que no estigués del tot bé. És que fa un temps va tenir una mica de... sentir insegura, saps? Estava com... I no m'agradaria que estigués així, saps? Escolta, si notes alguna cosa m'ho diràs, oi? Sí, tant. No, que potser és una cosa meva, vull dir. Però la propera vegada el que podem fer és estar una mica més pendents d'ella, saps? És que l'altra nit vaig tenir la sensació que jo... que estava massa emocionat amb tu, saps? I que ella la deixava una mica de banda. Escolta, Quim, si penses tot això, potser hauríem de parlar amb ella. Ja, però és que em sap greu que no s'ho passi tan bé com nosaltres, però no crec que calgui parlar amb ella, de veritat. Que no cal. Que igual és una paranoia meva, tia, que... Saps? Vull dir que igual està bé, saps? Igual està igual que nosaltres, encantada. Em sap greu, però és que he de marxar. Has de marxar, ja? Sí? Va, adéu. Envia'm la comanda per mail. Per mail te l'enviarem. Perdona, que no he pogut arribar abans. Sabies aquell temps? Oh, que bé, és que m'estava quedant sense bateria i estic venuda. El puc endollar? Sí, aquí. Tens temps per fer un cafè? Sí. Ara. Volia aprofitar que estem les dues soles perquè m'agradaria saber com portes tu això del trio. No t'importa que t'ho pregunti, oi? No, el que passa que no sé molt bé què dir-te. Ja, és que a mi se'm fa molt estrany i volia saber si només és cosa meva o... Però... estrany en quin sentit? Que encara dubto. Però no, vull dir, no sé si és cosa meva o és del Quim, no sé. Em sap greu, Cati, no t'entenc. Tu has notat que el Quim estigui diferent? O sigui, no sé, que penso que potser després d'haver estat tots tres junts, fer l'amor només amb mi se li pot quedar petit. Ja, tu no tens per què saber-ho. Perdona. Segurament és una neura meva, no em facis cas. Saps què passa? Que per mi tot això és una mica massa bèstia i de vegades em trobo una mica aclaparada. Per mi també és molt nou i la veritat és que encara no sé molt bé on col·locar-ho, però intento no racionalitzar-ho gaire, la veritat. Doncs jo estic molt desubicada, no ho puc evitar. I mira que va ser idea meva, que dius quina empenta. Però em fa vergonyeta. No hi pensis tant, Cati. Ja, és que no és tan fàcil. Prou. El cafè. Ja, tens raó. Gràcies als dos per venir. Només faltaria. Home, per quedar amb tu sempre tenim temps. Aviam.
després de parlar amb tots dos per separat, penso que és important que parlem del que hem compartit i que ho fem obertament. Què passa, Xesca? Que penso que pot ser positiu que parlem del que pensem i que ho fem cara a cara. Ah, val. Aviam, com ho dic. A vegades tinc la sensació que sóc una mena de vàlvula d'escapament. Una vàlvula d'escapament per tapar una crisi vostra de parella. Jo no t'he dit això, No, jo tampoc, No és el que m'heu dit, és el que jo he entès. Jo potser no m'he explicat bé, però el que t'he dit abans és que... A veure, jo el que em referia és que vull que estigueu contentes totes dues, vaja. I jo t'he parlat d'una inseguretat meva, tots tenim pors. L'últim que volia era atabalar-te. Jo el que no vull és ser una taula de salvació. No, home, no, que no ho ets. No, Xesca, això no és com les parelles que tenen un fill o fan un projecte per tapar una crisi, no es tracta d'això. El que està passant, precisament, jo crec que és com a conseqüència d'haver superat una crisi que teníem el Quim i jo. Xesca, és exactament això, És això. No t'enganyaré, encara tinc dubtes. Com que tens dubtes? Sí, però això no treu que tinc moltes ganes de viure el que ens està passant. Amb calma, això sí, amb una mica més de calma. No, calma, evidentment, sí. Jo l'única cosa que necessito és sentir que vosaltres dos esteu bé quan estem junts. I tant, fantàstic. Cati, jo m'he sentit còmoda les dues. Bona nit. Hola. Hola, Cati, estàs molt guapa. Gràcies. Petó. Què passa, no ens presenta ningú o...? Soc el Jordi. Xesca. Hola, Xesca, si jo et recordo d'una festa aquí, de la festa de l'aniversari del Miquel, no? Ai, perdona, no me'n recordava. Sí. Clar, és que no vam xerrar ni res. No, normal, no? Molt bé. Doncs he vingut amb uns clients i farem una cerveseta a la barra. Molt bé. Si necessiteu res, sóc allà. Val. Adéu. Encantada. Encantat. Adéu. Adéu. Tu què li has explicat al Jordi? Què? Quim, contesta. No. Què li has explicat? A veure, Cati, no. Quim, què li has dit? Escolta, Cati, que no, a veure, un moment, que no, jo no, a veure... És que sempre No, fas el perdona, mateix. Cati, no, perdoneu. Però tu te n'adones? No, escolta Tu una te cosa. n'adones que si el Escolta'm Jordi una cosa. s'aposava en la resta, no podies callar perdona, la boca? jo en Jordi Home, per em va dir que favor, no diria sempre res a fas ningú. igual, és que Hòstia, l'he no cagat, i ho el Jordi, a més a sento. L'he més. cagat, ho sento, perdoneu, l'he cagat. Ja està, l'he cagat. Jo no puc amb això. No, de debò, que l'he cagat, ho sento, no tornarà a passar. Mira, Quim, és que no és això només. Jo volia parlar amb vosaltres per aclarir-me, però és que vosaltres no esteu bé. Nois, no esteu bé. Perdoneu, però crec que és millor que ens deixem de veure. Perdona, Cati. Xesca,